ja que parlar de l'origen d'Almassora, el primer que es podem referir és que hi ha homes i hi ha vida en aquesta zona des de la prehistòria. N'hi ha al voltant del riu i més amunt, n'hi ha restes que venen des de l'antiguitat més llarga, des de la prehistòria. Després n'hi ha poblats, n'hi ha habitants en aquesta zona ja en el bronze i després, com no, en l'època ibèrica que tenim el jaciment del Torrelló. I després, en l'època romana, que Almassora es constitueix com reflexen les pedres, les làpides aparegudes, es constitueix en un lloc de producció rural, en les seues viles romanes de producció per a l'exportació de vi, oli i tot el que es portava en aquella zona. Segurament inclús des de la platja mateixa. Seria un carregador-descarregador que estem segurs per jaciments de l'època que estem segurs que ja existia. I després, quan tot se desmoronen els visigots, després els àrabs, que sí que van deixar una empremta gran. Els àrabs van aprofitar tot el sistema de rec que van deixar els romans i el van ampliar i el van millorar i van fer que aquestes terres siguin sent productives. Al voltant d'un castell, xicotetes o grans alqueries produïen per a la subsistència, inclús per a l'exportació, segurament el mateix, a partir de la torre que ja existia en l'època àrab, la Torre de la Mar, que n'hi havia un carregador-descarregador, o des de Borriana, que també era un port important en aquesta època. Després, si donem el punt de partida de la nostra història, tal com la coneixem ara, en l'època cristiana, al segle XIII. Al segle 1234, la conquesta d'Almassora per Pere Cornell, que tots deuen de conèixer, i a partir d'ahir el naixement d'Almassora, tal com la coneixem ara. La primera carta pobla que tenim coneixença, n'hi ha diversos documents. Hi ha un document la primera és una donació, una carta pobla que fa el 1237 del prior de Santa Cristina de Sant Port de Huesca, que crea una carta pobla, dona una carta pobla al poble per a donar avantatges per vindre a viure així com a repobladors. Dona una sèrie d'avantatges i de franquícies per a utilització dels forns, de fires, etc., i que la gent poguera vindre a ocupar aquestes terres i a treballar-les. Almassora sempre ha tingut molta fe en Santa Quiteria, però a partir de l'any 62 això ha augmentat un muntó perquè la romeria antes se feia la vespra de Santa Quiteria de matí. Entonces se va canviar des d'aquest any, del 61, al diumenge. Entonces la cosa ha anat fent-se més gran perquè la gent ha pogut participar més i se fa tot el dia allà en l'ermita. La romería se organiza que a les 9 del matí de la Nativitat. Entonces, les persones que formen part de la cort d'honor anem venent els mocadors i cintetes. I anem a l'ermita i allí fora ens posen una taula i allí estem venent els mocadors i les cintetes, que normalment això és per Càritas. I s'organitza així, van a peu a l'ermita, quan és de vesprar, nosaltres l'arreglem i tot això, i ja la porten fins a l'Església del Cristo, fins al dia 21, que se traslada a la parròquia de la Nativitat per la festa. Esta imatge de Santa Quiteria me pensa que és del 36 o del 39 se va fer nova. Entonces la gent li van fer una altra d'imatge i no la van voler perquè la van néixer a Moreneta. Que normalment quan anem a visitar tots els pobles que tenen per patrona Santa Quiteria no n'hi ha ninguna com la nostra.
Pues mire, nosaltres pues, ens encarreguem d'arreglar la d'ella a Santa Quiteua, com el Mare del Roser, ens encarreguem d'arreglar-les per la festa, ficar-li el manto i tindre comptes d'ella. Ara que està en la nativitat, doncs també tenim comptes d'ella i tot això, perquè estigui tot perfecte. Bé, mira, els orígens de la Caixa, després o durant la Primera Guerra Mundial, tots els pobles que tenien molta agricultura venien totes les seues mercancies, inclús alguns especulaven, però els que tenien un monocultiu, com era la taronja, tenien problemes en vendre-la. Entonces, la gent d'Almassora, concretament, van decidir o quedar-se així i passar misèries i penúries o anar-se'n a treballar fora. Clar, se'n van anar molta gent, però quan van tornar van vindre quasi pitjor que conforme se n'havien anat. Entonces, en 1916, com a conseqüència d'aquesta situació econòmica, va haver un grup de gent, estava presidit, el grup estava un poc el que manejava tota la informació i les decisions era un tal Joaquín Gallego, que realment va ser el fundador del sindicat agrari. O sigui, en principi se va muntar el sindicat agrari per defendre els interessos de tots els agricultors. Van ser 32 agricultors que decidissin muntar aquest sindicat, com dic, en 1916, i després se van añadir fins a 84 més per poder defendre's. El 1917, que va ser pocs mesos després, aproximadament uns 6 mesos, van veure que no tenien financiació per poder cultivar els camps i per eixir un poc de la situació econòmica que s'encontraven. Entonces van decidir, i el mateix sindicat agrícola va ser quan se va muntar la Caixa Rural. Era una secció de crèdit, diguem, del sindicat. A partir d'ahir volen treballar els agricultors demanen diners al banc, però realment, com no n'hi havia tampoc massa diners en aquella època, fins el 1919, no se va donar cap crèdit, perquè la gent tampoc podia després tornar-los. I va ser en aquesta fetge quan se va donar el primer crèdit de 500 pessetes. Doncs mira, una de les coses més importants és que la Caixa, per no dir el 100%, però el 90% de la gent del poble són socios. Via familiar, o sigui, quasi totes les famílies perteneixen a ser socios o tenen compte o són clients de la Caixa. És una entitat que està molt arraigada, ja t'he dit que 100 anys d'una activitat que dure és difícil. N'hi ha més caixes, per suposo, en la província també n'hi ha més caixes, però l'arraigo que té en la gent d'ací és com a conseqüència del bon tracte, que sempre n'hi ha una part d'ajuda social, que això sí que s'ha notat molt, que la Caixa està en tots els actes i en totes les necessitats del poble, ja siguin culturals, deportives, d'ajudar a la gent major, d'obra a Càritas, o sigui, totes les activitats que pugues pensar, la Caixa està ahí. I entonces són entitats que són del poble, no tenen un àmbit de fora del poble, amb la qual cosa la gent se dona compte que està treballant pel poble. Perquè al principi només era l'ajuda a l'agricultor, que és del que va néixer, però després ja va fer l'ampliació al servei de tot el poble i ha anat augmentant precisament per tot això. Que el volen el poble? Doncs sí, perquè a més a qualsevol que li preguntes és com si fos seva, la Caixa. Bueno, com tots sabem, així, el 22 de maig de cada any celebrem les festes de Santa Quitèria, és el dia de Santa Quitèria, i celebrem i fem les 22 calderes d'arròs. I aquest arròs era per a donar de menjar als pobres de solemnitat. Això ve de fa un muntó d'anys perquè segurament degué haver alguna peste o alguna malaltia col·lectiva d'aixes grans i el poble, si els gossos ja diuen, libranos de calentura, de la ràbia i peste.
langosta y peste. Entonces, pues, era seguramente debe ser perquè ens degués salvar d'alguna malaltia d'ixes. I entonces el poble, pues, als pobres de solemnitat, pues, es donava de menjar aquest dia. És una festa ja que me penso que s'ha declarat dia d'interès provincial i entonces pues, és una festa molt bonica a la qual pues, se reparteixen uns 7.000 o 8.000 cassoletes d'arròs i passem un dia molt a gust i de festa. La confecció de la caldera du 14 quilos d'arròs, cada caldera, també 14 quilos de carn, de pollastre. Antes se feia de corder, però claro, el corder està molt més car ara que el pollastre i als anys 60, per als anys 60 i tants, se va canviar i se va fer, en vez de corder, se va ficar pollastre. També se fiquen 2,5 quilos de costella de cerdo. En acabant fiquem all, fiquem 2 quilos de tomàquet ja triturar i també pèsols, i en acabant l'auia que li correspon. Nosaltres, així se fan, a cara al públic se veuen que en 22 calderes, però se'n fan 52 de calderes. 22 les fem així cara al públic, així al mercat, i les altres 30 les fem allà dalt al almacén municipal. Entonces som 2 colles de cuiners i la gent està des de les 8 del matí ja preparant el foc, preparant-lo tot, i en acabant ja a l'hora ja se fiquen a fer-lo per a quan vinga a l'Ajuntament a les 2 ja tindreu tot amanit i poder fer la benedicció de les calderes i ja es començaran a repartir.